Què és la regla de Barrow? Doncs la regla de Barrow és un mètode que ens serveix per calcular integrals definides. I què és una integral definida? Doncs és la integral d'una funció delimitada entre dos punts, A i B. Per tant, escrit de forma genèrica, podem dir això, que la integral de la funció f per dx, això que ens diu és que és una integral respecte a la variable x, delimitada o definida entre els punts A i B. El punt inicial es posa a dalt i el punt final a baix. I la regla de Barrow, que ens serveix per fer aquest tipus d'integrals, el que ens diu és que aquesta expressió serà igual a una nova funció que anomenarem f majúscula, com podríem anomenar de qualsevol altra forma, amb una altra lletra. Doncs aquesta integral definida serà igual a f majúscula de A menys f majúscula de B. És a dir, és igual a una nova funció que neix d'integrar la funció original, òbviament, i amb aquesta nova funció substituir el valor al límit superior, a l'índex superior a aquesta nova funció i restar-li la mateixa funció substituint la x per el límit inferior. Una integral definida es resoldrà mitjançant la regla de Barrow d'aquesta forma. Amb f minúscula i f majúscula no ens hem de confondre, simplement són dues funcions diferents. L'únic que estan relacionades en tant que una neix de l'altra a partir de la integració o derivació. Sí? Si jo tinc la f majúscula i la derivo, obtindré la f minúscula, i si jo aquesta f minúscula la integro, doncs obtindré la f majúscula. Provem en un exemple. Doncs fem la integral delimitada entre menys 2 i 5 de 3x al quadrat menys 7x més 1. Això per dx. El dx sempre multiplica tota l'expressió, tota la funció. Com fem aquesta integral definida? El primer que fem, sempre que fem una integral definida, és fer la integral indefinida, és a dir, obviar els índexs inferior i superior i només fer la integral indefinida de la funció que ens donen. El que tenim a la funció és un polinomi de segon grau. Una de les propietats de la integral és que la integral de la suma és la suma d'integrals. Per tant, això vol dir que aquesta integral d'aquesta expressió més gran la podem simplificar fent una integral per a cada terme. És a dir, això serà integral de menys 2 a 5 de 3x al quadrat per dx, hem d'arrossegar el dx per cada terme, menys la integral de 7x per dx més la integral de 1 per dx. I ara, obviant els índexs, fem les integrals indefinides. Què podem fer? Doncs les constants que multipliquen a les x surten fora de la integral. El 7 que multiplica la x també surt fora de la integral. Per què? Perquè són constants i les integrals actuen sobre les variables. Si la integral d'una constant per una x, la constant surt fora, igual que quan derivem la integral de 1 per dx és el mateix que dir la integral de dx. Finalment, ara fem les integrals indefinides. Com s'integra x a la n? Sempre és igual a x a la n més 1 entre n més 1. Això serà, doncs, x a la 3, 2 més 1 a 3, entre 3. I, com és una integral definida, doncs el que es fa és tancar el resultat en un claudator posant els índexs superior i inferior a la dreta d'aquest claudator. Menys 7 per la integral de x, és el mateix. I la n quin número seria? Doncs si tenim x a seques vol dir x elevat a 1 i per tant la n és 1. X al quadrat entre 2, tanquem el claudator i de nou era menys 2, de menys 2 a 5. I per última, la integral de dx, clar, és la integral de 1. Nosaltres el que tenim és 1 per dx, hem de mirar en què s'assimilen aquestes dues fórmules. La integral és la integral de puta mare, la dx és la dx, i aquí tenim una x a la n i aquí tenim un 1. Com podem fer que x a la n sigui igual a 1? La n pot ser 0 i qualsevol número elevat a 0 val 1. Per tant, aquí és com si tinguéssim x elevat a 0 i aplicant la fórmula serà x elevat a 0 més 1 entre 0 més 1. De tal forma que ens quedaria és x. La integral de k per dx, sent k una constant, serà kx. Sí? K per x. És afegir-li al número una x. Vale? Això és una forma de justificar-ho a partir de l'altra fórmula. De la fórmula genèrica. Una altra forma de pensar-ho també és que la integral al final, o sigui, el que estem fent quan tenim integral de dx, d'1 per dx, és el mateix que dir integral de dx, i el que sabem és que la integral és l'operació inversa de la derivada. Sí? Aquí aquesta S ens representa l'integral i la D representa la derivada. Per tant, la integral d'una derivada, doncs podem pensar que es maten, no? Perquè són operacions inverses i ens queda la x. Sí? Per tant, la integral de 1 per dx és x. Diferents formes de pensar-ho. Per tant, això, doncs, la integral de dx ens quedarà x i com és una integral definida, la tanquem amb claudator i afegim els índexs. Molt bé. Podem tatxar aquest 3 amb aquest 3, sí? Per tant, ens quedarà x a la 3, de menys 2 a 5, menys
Ui, aquí hi ha un 5. Aquest 2, també com el que farem ara és substituir els valors per x, tot el que siguin constants, les tenim fora d'aquests claudàtors. Per tant, menys 7 mitjos, no cal, vull dir, no és necessari, però és per deixar-ho tot més net. 7 mitjos per x al quadrat, de menys 2 a 5, i l'últim, això, x de menys 2 a 5. Aquí és quan ja apliquem Barrow, vale? La regla de Barrow. Què consisteix? El que hem dit al principi, substituir les expressions, les funcions que tenim, o les variables que tenim, primer pel límit o pel índex superior, i després restar la mateixa expressió substituïda ara per l'índex inferior. Per tant, centrem-nos primer només en el primer terme, x al cub. Doncs haurem de substituir la x per menys 2 al cub i restar-li la mateixa expressió, però ara substituint pel límit inferior, és a dir, 5 al cub. Tot això ho tanquem en un claudator per no confondre'ns amb la resta de termes. Sí? Ara el mateix amb els segons termes. 7 mitjos està fora, no li afecta. I ara, de nou, substituïm. Què ens quedarà? Menys 2 al quadrat, menys 5 al quadrat. Menys 2, menys 5. No ens liem amb els signes negatius. El signe negatiu del 2 és perquè és el número menys 2, el terme menys 2, i el negatiu del número 5 no és que pertany al número 5, simplement que estem fent la regla de Barrow, es fa restant el de dalt menys el de baix. Sí? El primer negatiu és perquè és el número menys 2 i el segon negatiu és perquè segueix la fórmula, que és una diferència entre els dos termes. Ja acaba de fer els càlculs. Menys 2 al cub, un número negatiu elevat a un número senar o imparell, es manté negatiu, sí? Perquè serà menys 2 per menys 2 per menys 2. Menys per menys més, però per menys, menys. I 2 per 2 per 2, 8. Sí? 2 per 2, 4 per 2, 8. Vale. Menys 8, menys 5 al cub, que és 5 per 5, 25, per 5, menys 125. Menys 7 mitjos per menys 2 al quadrat és 4, sí? Perquè un número negatiu elevat a un número imparell o senar queda positiu, i si no podem comprovar, no? Menys 2 per menys 2, menys per menys més, i 2 per 2, 4. 4 menys 5 al quadrat, que és 25. Més menys 2 menys 5, que és menys 7. Per tant, més menys 7, que és el mateix que dir, menys 7. Ara, menys 8 menys 125, doncs serà menys 133. Menys 7 mitjos per menys 21, menys 7. 147 entre 2, menys 7. Menys 140, més 147 entre 2. Això és el mateix que dir menys... Si multipliquem a dalt i a baix per 2, 280 entre 2. Tenen el mateix denominador, el juntem i ens queda 147 menys 280 menys 133 entre 2. 66,5. Bueno, i negatiu, perdona. És negatiu, ens dona menys 66,5. Una integral definida sempre ens donarà un número, precisament perquè substitueixes les x, les variables, per als índexs. I la regla de Barrow és simplement aplicar aquesta fórmula, que és tan simple com fer la integral indefinida, i un cop tens la integral indefinida, amb el seu resultat, el tanques amb uns claudàtors amb els mateixos índexs superior i inferior i substitueixes primer per l'índex superior i restes per la mateixa expressió, però substituint per l'índex inferior.